Després de l'anunci de l'alcalde de l'Espluga de convocar entre els espluguins una consulta sobre la viabilitat o no de construir el nou pavelló poliesportiu, els veïns de la població creuen que és una bona idea, encara que alguns diuen que si ja està ben inclòs en un programa electoral i aquest va guanyar, vol dir que els espluguins ja van donar suport al projecte. Doncs a mi em sembla molt bona idea, tot el que sigui consultar al poble quina és la seva opinió sobre qualsevol tema, em sembla molt bé. Crec que està bé que facin consultes, però si una cosa està al programa electoral no hauria d'entrar en una consulta. Molt malament, perquè, per exemple, quan plou no s'hi pot ni patinar, ni fer hoquei, ni res, està molt malament, i els vestidors també molt malament. Fatal, perquè els vestuaris de baix estan destrossats, els lavabos també, tot, el techo, tot. A veure, el camp de futbol, ara que l'he vist últimament, està bé, però segurament hi ha alguna cosa millorable. Clar, s'hauria de parlar amb usuaris. I després del pavelló també s'hauria de veure quins usos té per veure si realment és prioritari gastar-hi diners. El camp de futbol no ho sé, però el pavelló està bastant malament. Estan molt velles les dutxes, s'escapen coses de les dutxes. Home, una mica justos ja, fa molts anys que es van construir i s'haurien de renovar, caldria. S'ha de construir un nou pavelló. Amb el que tenim ara no es pot arreglar, ho hem estat mirant, jo jugant al hoquei a la canalla ho hem estat mirant i no es pot arreglar. El gasto seria tan gran que més val fer-ne un de nou, per mi. Ara que amb el temps que estem ja veurem el què. Doncs crec que s'hauria de construir un pavelló nou ja, perquè crec que sortiria més car fer reparacions que no construir un pavelló nou. A veure, suposo que a nivell de diners deu ser més fàcil renovar el que ja tenim, en principi, suposo, per al nivell d'infraestructura i de fer-ne un de nou potser és més complicat, però tampoc sé massa bé com està la situació. Vull dir, si es pogués fer un de nou, doncs, per mi, millor. Els espluguins, doncs, aposten per la consulta, però en tot cas creuen que cal donar una solució a la mancança d'equipaments esportius donat el mal estat de les actuals instal·lacions. Aquí és on s'hauria de construir el pavelló poliesportiu que l'Espluga reclama des de fa 2 dècades. S'havien proposat diverses ubicacions, però finalment el projecte s'ha ubicat aquí, al Pla Parcial Milmanda, entre l'Institut de l'Espluga i el camp de futbol. El que ara l'Ajuntament no veu clar és si sortirà a compte construir aquest pavelló i mantenir-lo en funcionament o si pel contrari surt més a compte adequar les instal·lacions esportives que ja té l'Espluga, com per exemple el camp de futbol. El consistori vol saber què en pensen els espluguins de la necessitat d'aquesta infraestructura projectada en molts programes electorals, però que ara, en plena crisi, es posa en qüestió. En tot cas, però, abans de tirar endavant la consulta, l'Ajuntament vol tenir assegurat el finançament a través del Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya, que de moment encara no s'ha convocat.